dia. Primer de tot, se sent bé? No. Sí? M'he d'apropar més, jo crec. Bon dia, moltes gràcies per convidar-nos a compartir quina ha estat la nostra experiència també en un procés de trasllat i en un procés també de canvi de formes de treball. Jo estic aquí, sí, realment soc d'organització, però jo crec que l'aport que puc fer en aquesta sessió és parlar-vos com a ambaixador del canvi i com a habitant del nou edifici al que ens hem traslladat. Anava sentint a l'Isabel i jo tirava 2 anys enrere exactament igual de com estàvem nosaltres. La presentació, de fet, té moltes similituds també en Henkel, amb la qual intentaré donar una visió més pragmàtica de com a persona que viu en un nou edifici, amb una nova forma de treball, com ens ha afectat i com ens ha canviat la vida. Ai, perdona, sí. Nosaltres hem seguit un procés una mica potser invers, el de Henkel. Nosaltres veníem de la Torre Agbar, un lloc cèntric, un lloc emblemàtic, un lloc skyline de Barcelona, molt ben comunicat, i ens vam traslladar ara el juny, finals de juny, farà 2 anys, a Passeig de la Zona Franca, al final del Passeig de la Zona Franca, tocant a la Ronda Litoral, on està ara mateix també crec que l'Agència Tributària, el mateix edifici. Clar, això suposava un possible risc, però al final el que vam decidir és convertir el risc en una oportunitat, en una oportunitat de canvi. Passàvem d'un edifici molt vertical a un edifici molt horitzontal i amb molta llum. No? Sembla mentida, però la Torre Agbar, quan treballes a dins, és un lloc que és bastant fosc. Amb la qual cosa, bueno, hem intentat buscar les coses positives, intentar fer una transformació per evolucionar cap a una millora en les formes de treball. Al final, quan parlem de formes de treball, ens hem de fer 4 preguntes bàsiques. El primer, on treballem, quan treballem, com treballem i en qui treballem. I jo crec que, tal com deia l'Isabel, ens hem de fer la pregunta de com ho fem ara, aquestes 4 preguntes, i què volem al futur. Perquè d'aquesta manera pots plantejar-te una estratègia. I al final totes aquestes preguntes van molt emmarcades en les persones. I el Joan abans ens comentava, no?, tot l'impacte que té tota la transformació en persones, i el que hem de pensar al final és en les persones i les hem d'escoltar, ¿vale?, perquè són la font clau de tot procés de transformació. Per fer-ho, què vam fer? El primer, trobar una mostra de companys col·laboradors del grup que fos representativa del 100% de l'organització, amb la qual participaven tots els nivells de l'organització i de tots els àmbits, per intentar cobrir el màxim de mostra, i es van fer uns tallers, unes sessions d'entrevistes, enquestes, etc., per intentar traçar cap a on havíem d'arribar. No? I vam pintar la nostra foto a futur. Què és el que volíem? No? O com volíem treballar en el futur? Volíem treballar que cada treballador tingués en ment temes d'innovació, que tinguéssim una cultura única, que estiguéssim molt enfocats al client i al servei, poder treballar per projectes, que l'organització fos molt més plana i molt més àgil, menys burocràtica. Tenir sempre en ment que un dels nostres eixos estratègics com a companyia és la sostenibilitat. Donar eines per la motivació de les persones, intentar ser molt més àgils i reduir molt la burocràcia. I al final els 3 eixos, com bé deia l'Isabel, són exactament els mateixos. El primer, hem de pensar en els espais, hem de pensar en la tecnologia i hem de pensar en la cultura. I en comptes d'entrar en la part més teòrica, si voleu anirem més a la pràctica. Venim de la Torre Agbar, magnituds 24.000 metres quadrats, passem a un nou edifici amb 10.000 metres quadrats, amb la qual cosa hem de canviar coses. Però, si ens fixem en les dades més soft, si comptem avui dia la quantitat d'espais on podem seure, tenim més llocs per seure que dels que teníem abans. El que passa és que els hem canviat. Hem canviat un model en el qual hi havia una territorialitat molt gran, molts despatxos, molts espais sense cap tipus d'ús, a un model en el qual ets flexible i en cada moment pots seure i en vols. També vam fer aquell estudi en l'últim moment, no?, a veure realment on està la gent sentada a cada moment. La realitat és que la gent no està tant de temps sentada en el seu lloc de feina, i el que has de fer és pensar, quan una persona està treballant, què és el que necessita. Necessitarà moments de concentració, els hi has de donar espais de concentració. Necessitarà moments de col·laboració un a un,
I de forma multidisciplinar, en diferents àmbits, amb la qual han de tenir possibilitat de moure's d'un lloc a l'altre i de poder col·laborar i poder cocrear. I després espais també que siguin molt més àgils pel treball grupal, no? El que dèieu de les barreres físiques, etc., doncs trobar tots aquests espais comuns. Amb la qual, tot i que hem reduït la quantitat de metres quadrats, la realitat és que tenim molts més espais on poder conviure. I es nota, i la veritat és que es nota. Però clar, tot això també ha d'anar acompanyat de tecnologia, no serveix de retenir els espais si tu tens el teu PC fixe que està a la taula i no pots moure enlloc, o tens unes eines que no són portables, diguéssim, no? Avui dia el mòbil està molt extès, necessites tenir flexibilitat per poder moure't i poder treballar allà amb vols. Jo de fet, i ara parlarem també del paper, doncs, bueno, també som una oficina, érem una oficina de molt de paper, l'hem reduït dràsticament, jo de fet utilitzo zero paper, i ara mateix la meva dependència és tenir un endoll quan he de carregar els dispositius. Però pots utilitzar paper. O sigui, que diguéssim anem a una cultura d'intentar eliminar el paper no vol dir que no l'utilitzis, però l'has d'utilitzar amb un cert criteri. Evidentment hi ha gent que per pensar, per escriure, etc., li agrada el paper, li agrada el tacte, etc., però després tu pots digitalitzar i pots tenir guardat en un repositori, pots compartir amb la gent. El que has de facilitar és aquesta tasca de digitalització que sigui molt senzilla i molt ràpida. I després anem al tema de cultura sense paper. Cultura sense paper no vol dir eliminem el paper. Vol dir hem de redefinir tots els processos que impliquen a dia d'avui paper, veure quins es poden digitalitzar i es poden eficientar per eliminar la major quantitat de paper possible, i has de veure aquell paper que et queda com el gestiones. Hauràs de tenir espais d'ús privat o d'ús compartit on es pugui accedir a aquell paper, o fins i tot externalitzar un servei amb una empresa que faci custòdia i que quan tu el demanis el tinguis en digital, i quan el vulguis en físic ho demanes i en 24 hores el tens a la teva taula. Clar, per definir tot això, el que us deia abans, al final la clau està en les persones, i les persones han de participar, i han de participar molt activament en la definició. Vam crear el tema dels ambaixadors, veig que vosaltres aneu seguint la mateixa línia, i ha estat una experiència, jo com a ambaixador, la veritat, molt gratificant. Per què? Perquè la sensació és que t'escoltaven i que tu el que deies i el que interrelacionaves amb les teves persones de la qual eres ambaixador es feia cas. I realment aquest sistema funciona quan les inquietuds es solventen. Quan tu tens un problema hi ha moltes formes de solventar-ho. El que has de fer és plantejar tots els problemes i trobar vies de solució. Temes de mobilitat, doncs, el que dèiem, al final nosaltres estem al final de passeig de la zona franca, no arriba el metro, els autobusos molt justets, costava molt arribar i eren unes grans inquietuds que teníem. Pues, bueno, vam muntar un servei de pàrquing de bicis vigilat, qui volia venir en bici podia venir en bici, bueno, però és que el que ve en bici potser sua, bueno, pues fem uns vestuaris perquè puguin dutxar-se, puguin canviar-se, puguin fer el que vulguin. Vam muntar un servei de llançadera que funciona perfecte i la gent està encantat, i funciona des de Sants, Plaça Espanya, i arriba fins a Ciutat de l'Aigua amb uns horaris molt, molt oberts i funciona. Al final la clau de tot això està en que des del punt de vista de projecte es pugui recollir quines són les necessitats de tothom, amb la qual necessites tenir un grup d'ambaixadors que realment siguin una mostra global de tota la teva companyia i que realment les coses passin. Quan tu feies una demanda i veies que les coses passaven, creies en el projecte. I perquè les coses que passin cal la màxima implicació, des del primer fins a l'últim. I aquí em refereixo, nosaltres teníem un sponsor que era un membre del comitè de direcció. El president va estar al kick-off del projecte i va participar molt activament en totes les fases. O sigui, realment veies que hi havia una implicació i hi havia un empoderament de tots els equips molt gran. I això és fonamental. Quan tothom s'ho creu, les coses funcionen. El Joan comentava abans, no? Quan està el BMW, doncs la gent deixa de creure en certes coses. Doncs al final d'això es tracta, de predicar amb l'exemple. I aquest és el calendari que vam tenir. No entraré molt en el detall, però fixeu-vos, des del kick-off, bueno, una cosa és el kick-off i una altra cosa és el primer taller, però des del primer taller hasta el trasllat, nosaltres érem 700 i escaig persones que vam traslladar i ho vam fer en 5 fases, no podem fer-ho en una, van passar 3 mesos i escaig. I la realitat, jo com a treballador, ens van ensenyar la tecnologia abans d'arribar i la vam poder tocar, la vam poder provar, i el dia que vaig arribar, jo en 20 minuts ja estava a la meva cadira i estava treballant igual que estava treballant exactament igual, en 20 minuts. Això porta una feina, una logística molt complexa, però el tema de canviar el xip i flexibilitzar els llocs de feina, etc.,
també ajuda molt. La realitat és que nosaltres tenim més d'un 90% dels espais en taula calenta, com deia ell. Jo arribo a l'oficina, m'assec a una cadira, normalment me'n vaig a una reunió, quan torno me'n vaig a un altre espai de col·laboració o estic en unes taules altes, estic al bar amb el wifi treballant perquè m'estic prenent el cafè i he de pensar en una cosa jo sol. Bueno, anem canviant i ens hem d'adaptar a les nostres necessitats i trobar l'espai per cadascuna de les necessitats. En el qual realment això demostra que el calendari que nosaltres el vam acabar complint, que realment és possible fer un canvi, fer una transició en molt poc temps si la gent participa des de l'inici i se li dona respostes a totes les seves necessitats. També hem portat un vídeo, que jo crec que tenim també la mateixa empresa que fa el tema de màrqueting, perquè la música és la mateixa. De fet, hem portat diversos vídeos, però posarem només alguns perquè el temps que teníem tampoc era molt gran. I també fem el mateix, no? El previ al trasllat i farem després el post-trasllat. La bienvenida a todos los que hoy oficialmente iniciáis vuestra actividad como embajadores y animaros a realizar todos esos cambios que me consta que estáis trabajando y tenéis muy claros, ¿no? Ahí a donde vamos a ir, lo más importante es crear un ecosistema en el que estamos trabajando. Vosotros sois, de alguna manera, el instrumento para que realmente este edificio sea un ámbito colaborativo, sea un ámbito en el que se pueda innovar, sea un ámbito en el que el conocimiento se pueda expandir. Yo creo que es bueno cambiar, porque si no cambias yo creo que te estancas. Yo creo que los cambios siempre son positivos. Ya el cambio de por sí, pues ya es como trae aire nuevos, ya es como que te tomas todo de una manera diferente, te apetece. A mí los cambios me apetecen. Normalmente siempre suelen ser para mejor. Curiosidad, mucha. Y ponerle cara y ojos a lo que tienes en la cabeza y yo qué sé, no sabes cómo va a ser, ¿no? Al final los cambios lo que te ayudan también es a mejorar, ¿no? Y a evolucionar y también es curiosidad positiva, y no tener prejuicio. Qué bien, qué mono. Doblamos un poco la superficie de las plantas de la torre, ¿no? Ventana y puerta amplia. Sí, esto es para reuniones informales, es lo que se tiene previsto, ¿vale? Muchísima luz, ¿eh? Y fijaros qué vistas. Tiene mamparas con 1,50 m. Terrazas hay en la planta 2, en la planta 4, que es restaurante. La montaña sí, ¿eh? Me inspira más, ¿eh? De fet, si us fixeu, aquest nom de Ciutat de l'Aigua va estar escollit per un dels ambaixadors. Vam fer una enquesta, vam preguntar quin era el nom que volíem pel projecte, quin era el nom que volíem per l'edifici, i d'entre tots els participants es van escollir uns quants, es va votar pels propis ambaixadors i futurs habitants de l'edifici i va sortir aquest escollit. Em saltaré potser algun de totes les sessions de treball per no carregar més i parlem ara, o la Cristina us explicarà una mica a totes les adaptacions a nivell de seguretat i salut laboral que s'han fet a l'edifici. Hola, bon dia a tots i totes. Jo no vaig participar directament en el procés d'ambaixadors del canvi, però sí en el projecte i en totes les fases de disseny durant, sobretot en la fase de projecte.
perquè, clar, com a persona, com tothom, doncs vaig tenir la meva primera resistència al canvi, no? I com a tècnic de prevenció, on tens el cap molt ficat amb les lleis, la legislació, això de ser així, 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 el que et planteges és, ostres, com abordarem tot això, no? Potser dintre d'aquesta corba, no, del canvi, de com es gestiona el canvi, una de les primeres coses va ser aquesta participació molt directa dintre del projecte, per valorar i per entendre una mica cap a on volíem anar, no? Aleshores, una de les primeres coses importants que vam fer va ser determinar els ítems que eren molt importants, perquè canviava molt el concepte del lloc de feina tradicional, és a dir, una persona sentada al seu lloc amb la seva cadira, la seva pantalla, etc. I clar, el que havíem de fer era buscar maneres de poder adaptar cada dia el lloc de feina a les persones, no? Aleshores, bueno, es van començar a buscar reposapeus, es van buscar elements que poguessin ser, perquè en teníem de reposapeus, però eren molt pesats, que havien de ser bastant més àgils, no? Perquè la gent cada matí pogués agafar allò que necessitava, alçadors de pantalla, les cadires, bueno, ja portàvem unes bones cadires de la Torre Agbar i després ja les vam canviar també a les noves cadires que tenim ara mateix, i vam tenir també en consideració gent que tenia algunes peculiaritats especials, bé perquè tecnològicament havien de tenir un lloc ancle, perquè sí que n'hi ha alguns llocs ancle, o per qualsevol altre motiu. Aleshores, els llocs de feina també s'havien adaptat d'aquestes persones en concret, o inclús s'havien fet llocs de mobilitat interna amb gent que tenia, doncs, no sé, que eren molt alts, etcètera, no? Perquè la gent el que no volia era quedar-se anclat en un lloc. Aleshores, el que vam fer va ser disposar de diverses taules amb més alçada, perquè la gent pogués igualment fer aquest cicle i aquest moviment de canviar de... Bueno, com que és una ciutat, tenim barris, no? La gent canvia de barri o canvia de zona amb la garantia de que pots anar en un lloc on tu pots regular-te el teu lloc de feina per poder estar bé. Aquí hi ha alguns exemples, no, amb la transparència d'aquests equips. Aquest seria, bueno, veieu, les oficines són diàfanes, són obertes, i bueno, sí que tenim espais d'aquest tipus, més de col·laboració, però també és per fer xerrades potser més informals. I hi ha un tema molt important, que és aquests són espais de col·laboració, i el que nosaltres anomenem els think tanks, que els think tanks són zones que estan aïllades acústicament perquè la gent pugui parlar per telèfon. Penseu que en una zona diàfana el que pot passar és que la gent, si es parla per telèfon i tothom parla a la mateixa vegada, és molt difícil mantenir una mica en estar concentrat, no? Aleshores, la gent per parlar per telèfon, per fer videoconferències que no siguin reunions, on sí que tenim sales de reunions, ens fiquem aquí. I el que és superimportant, com deia una mica el Dani abans, és el tema de la cultura. És a dir, clar, tot això es posa perquè a nivell de riscos també són mesures preventives, però aquí l'important al final són les conductes de les persones, no? Hi ha aquest canvi de xip i també una mica de cooperació, no? Tinc el meu veí al costat, abans tenia un despatx, ara no ho tinc, haig de ser bona gent, no? I pensar que l'altre també vol treballar o necessita un altre tipus d'espai o un altre tipus de concentració en aquest moment, i jo no puc estar allà parlant per telèfon. Aleshores, aquesta va ser una cosa de les importants, també. També com a Henkel, un dels punts importants que vam fer va ser... Ai, al revés. Perdona. Va ser fer formació abans de que la gent entrés perquè coneguessin quins eren els riscos de la ciutat de l'aigua, que sapiguessin quines eren les normes i les mesures d'emergència, perquè bueno, és important que en aquest trasllat la gent estigui el més... que en sàpiga les màximes coses possibles en aquest moment, que potser a mesura que va passant el temps i en tens més coneixements, doncs vas adaptant totes aquestes formacions. Però d'una primera tongada, i com que van ser diferents cicles, no, onades de gent que anava venint, ens anàvem tornant una mica aquestes formacions perquè tothom pogués estar format amb uns bàsics i uns mínims abans d'entrar a la ciutat de l'aigua. Bé,
Bueno. En nuestra compañía somos gente dinámica, activa y en constante movimiento para superar los retos de forma conjunta. Y eso significa mucha gente desplazándose hacia nuestros centros de trabajo y por el interior de ellos. Este continuo movimiento de personas crea mucha energía positiva, pero también una serie de riesgos que debemos conocer para prevenirlos. Del mismo modo que debemos conocer los protocolos de actuación en situaciones de emergencia. Por todo ello, te invitamos a esta experiencia formativa que te ayudará a conocer y prevenir potenciales riesgos en tu trabajo y con la que recordarás cómo actuar en caso de emergencia. Para empezar, verás cómo puede ser útil la prevención de riesgos en el trabajo, conociendo los riesgos que hay a tu alrededor. Además, también aprenderás a prevenir los riesgos zonales, es decir, los específicos de cada planta, las zonas comunes, el parking, así como aquellos derivados del trabajo desde casa. Y experimentarás cómo actuar en caso de emergencia. También aprenderás los distintos protocolos de comunicación de riesgos, de accidentes e incidentes y de aquellas situaciones de especial sensibilidad, como sería el caso de trabajadoras embarazadas o en periodo de lactancia. A continuación, será el momento de poner el foco en las 10 reglas que salvan, con especial atención a aquellas que son de aplicación a tu trabajo y en general a tu vida. Reflexionando también sobre el concepto de cultura justa en nuestra compañía. Con todo, esperamos que pases un rato agradable mientras aprendes a prevenir posibles riesgos y a cuidar tu salud. ¡Que lo disfrutes! A més, el tema de tenir uns ambaixadors no només es tracta de tinc ambaixadors per preparar el trasllat i el dia que m'he traslladat ja s'ha acabat tot, sinó que la figura dels ambaixadors... Ai, s'està posant un vídeo en marxa, em sembla. Bueno, hem parat el so. Vale, perdoneu. Un cop has arribat, la figura dels ambaixadors durant un temps perdura amb una mateixa funció i és continuar recabant informació sobre les persones que hi ha habitant en el nou edifici i transmetent també dubtes, neguits i punts de millora. Per exemple, en temes de seguretat i salut laboral doncs van haver-hi temes de doncs, posar uns vinils en unes portes de vidre, temes de que portes de l'ascensor que es tancaven massa ràpid i potser algú li podien fer mal. O sigui, mica en mica, a través de canalitzant a través d'aquests ambaixadors, també era una font més d'informació de que la gent de seguretat i salut laboral pogués tenir de primera mà informació sobre què és el que estava passant i mica en mica es van autoregulant fins que hem arribat a un punt en el que tothom ja té molt clarament els canals establerts, etc. I és molt senzilla la comunicació per totes les parts. Us ensenyarem ara un vídeo d'un cop vam arribar perquè veieu també la diferència. No me lo imaginaba así, o sea, sabía, no sé por qué, sabía que el espacio sería mucho mejor que el que veníamos. Me imaginaba un lugar luminoso, un lugar, digamos, pues... Perdona. Yo creo que hay un otro vídeo que está por darrera. Vale. Eso, sin despacho, sin paredes, y es justo lo que me he encontrado. Se ha pensado en las personas, porque es un elemento importante en el edificio, están las personas. Pues la bienvenida está súper bien organizada, todo al momento justo, claro, desde la entrada hasta que te hacen las formaciones, hasta que te hacen la bienvenida oficial, todo perfecto. La luz de la ciudad del agua está siendo para mí una de las grandes revelaciones. Con mucha luz, eso a los que ya tenemos ciertos problemas de visión se agradece. Es más fácil que te llegue la energía del sol, ¿no? O sea, la luz es energía, es vida. Entonces, para mí ya se me pone todo cuesta abajo, como digo yo, todo mucho más fácil. Yo creo que es un poco prematuro para decir algo todavía negativo, porque las cosas están funcionando muy bien. Perdón, que los ascensores vayan un poco más ágiles. Eso a lo mejor hay que acelerar un poco el motor del ascensor. Recoger cada día, bueno, pues se hace un poco pesado, pero yo creo que es un tema de training, ¿eh? Que al final todos nos acostumbraremos, ha sido todo muy de golpe. El café es mejorable. El hecho de tener menos plantas, que sean más horizontales, de tener menos paredes, no hay que ir a despachos,
yo creo que puede influir de manera positiva, sobre todo a trabajar entre departamentos, ¿no? Parece que el hecho de no tener el despacho pues te hace como más asequible y la gente se acerca sin esperar, digamos, el turno. El edificio está pensado para facilitar la interacción de las personas. Pero lo realmente importante es la forma de trabajar, los cambios en la forma de trabajar que esto va a generar. Ahora, como hay muchas áreas comunes, lógicamente coincides con la gente y con mucha más gente. La verdad es que da un espacio y un ambiente de trabajo estupendo. La facilidad de las relaciones entre las personas aquí creo que es un elemento fundamental, ¿no? Tener más contacto con la gente, el que no esté todo tan ubicado. En las tres horas que vivo aquí, pues he visto mucha más gente que en los seis meses, siete meses que llevamos de Barcelona. El aspecto laboral es importante, pero también te gusta conocer a la persona con la que trabajas. Que sea un pelín más cercano, más humano, más solidario, más de compañerismo. Estoy convencido que será un éxito. No, no lo dudo. Un win-win, por las palabras. Bueno, hi ha més vídeos que podeu consultar si voleu, però al final tenim una directora jurídica que no té una taula assignada i més papers que una directora jurídica... La gestió de l'aigua i el medi ambient. Bueno, gràcies. Més papers que una directora jurídica, de vegades és difícil trobar algú. Heu apreciat alguna diferència entre aquest vídeo i l'anterior? Han desaparegut gairebé totes les corbates, excepte el director financer, que de vegades hi ha gent que és difícil més de canviar, però les corbates... Però al final és un concepte de... No, al final cadascú és voluntari. Nosaltres vam aprofitar el canvi per revisar el dress code i perquè volíem també flexibilitat de totes aquestes coses. Potser el canvi d'edifici, el canvi de formes de treball havia d'afectar el dress code? No, però bueno, ja que anem a canviar, per què no canvien també altres coses? I és una cosa interessant. Aquí us hem parlat molt del tema de flexibilitat interna de l'edifici, etc., però després de fer el trasllat hem avançat en altres coses. No ficaré les slides i faré uns dos apunts molt ràpids per acabar, però hem avançat en temes de flexibilitat externa, que jo crec que és una cosa molt important, el tema del teletreball. A dia d'avui tenim un 60% de la plantilla que fa teletreball, un 20% de la jornada treballant des de casa. En àmbit, evidentment, de seguretat i salut ha suposat els seus reptes, però tots s'han anat solventant. I al final no posem més teletreball, no perquè la gent no pugui fer-ho, sinó perquè també considerem important que la gent interrelacioni, perquè al final el transmetre coneixement, etc., és molt més difícil sense aquell contacte directe. I després intentar aprofitar tot el tema dels ambaixadors per continuar aquestes dinàmiques de canvi. Va ser un projecte en el qual els ambaixadors ens vam adonar que culturalment ens van ajudar molt a fer tots aquests canvis i no volíem perdre l'oportunitat de continuar, potser reenfocant el rol de l'ambaixador, després que ja has estabilitzat tot el davant edifici, reenfoques, no?, aquest rol de l'ambaixador, però que també t'ajudi a dinamitzar altres coses de la cultura de la teva companyia per ser més àgils i més flexibles, que al final és el que busquem. Moltes gràcies a tots, ja no trec més temps al Manuel Estratent, que jo crec que tots esteu frisosos per escoltar-lo i bueno, en qualsevol cas a la vostra disposició per comentar, xerrar o qualsevol inquietud que pugueu tenir. Gràcies.